Bon dia, què tal mainada? Bé, avui aprendrem a moure un personatge amunt i avall. Ho farem amb els cursors. Ho farem amb dos exemples, d'acord? Primer de tot traiem el gatet, que no ens farà falta, i anirem a buscar un que és una nau espacial. D'acord? I aquí ens sembla que baix hi ha un que es diu Rocket. Podem escriure-ho aquí. I aquí el tenim. Aquest Rocket va donant voltes i vaja, està bé. Nosaltres utilitzarem aquesta d'aquí, d'acord? Que és el vestit número 5. Molt bé. Doncs ho farem una miqueta més petit. Ho posarem al 30, potser? No, massa petit. Al 50. 50%? No. Va, posarem el 40. Aquí està bé, molt bé. Perfecte, doncs anem primer de tot, als esdeveniments de quan es clica això. Pujo una miqueta aquí perquè veieu més bé. Perfecte, ara es toca la bandera verda. Què farem? Repetirem per sempre, perquè això és un bucle. Sempre s'ha de repetir això, sempre, sempre, sempre. Si no, executaria, acabaria i adeu. Molt bé. Què ens interessa? Primer de tot, hauríem de fixar la posició i aquest vestit. Per tant, abans de posar el bucle, d'acord? Perquè s'executa i després es repeteix el bucle. Per tant, en moviment, direm que situï en aquest punt X i Y. Per tant, on hem d'anar? Momentet, aquí. Ves aquest punt, ara si jo faig això, i clico aquí, apareix. Aquest punt. Molt bé. I farem que apareixi aquest vestit. Aquest vestit és aspecte i diem, a veure, digues, pensa, canvia vestit a... Si faig doble clic, veurem què fa aquest codi. Aquest és un foc, sembla que és l'E. Fem doble clic i sí, és aquest d'aquí. Doncs vinga, el posem i això ho posem. Molt bé. Ara farem els condicionals, que és, bàsicament, que l'ordinador estigui esperant si prenem una tecla i si es prem aquella tecla en concret, faci una acció. D'acord? Per tant, hi haurà 4 accions. Una per cada cursor. Fletxa amunt, fletxa avall, fletxa dreta i fletxa esquerra. On es mourà? Molt bé, doncs això es ve a control i diguem si passa una cosa que hem d'omplir, llavors fes això altre. Direm si ascensors. La tecla, aquí diu tecla espai està premuda, però posarem tecla fletxa dreta. Està premuda, què hem de fer? Que es moguin les X, oi que sí? Horitzontalment. Doncs anirem a moviment, direm suma 10 o suma el que sigui a X. Doncs és això. Nosaltres posarem 5. Com ho faríem per l'esquerra? Doncs dupliquem aquest i així ens estalviem codi i diguem si la fletxa esquerra és premuda no hi ha resta, oi que no? Doncs els que sabeu de matemàtiques sabreu que restar és el mateix que sumar en negatiu. Per tant, direm suma menys 5 a X. Perfecte. Com ho farem per la vertical i horitzontal? Doncs exactament igual. Anirem a control, agafarem un condicional senzill, si la tecla, o els sensors, una tecla està premuda, en aquest cas direm tecla amunt, la fletxa amunt, què farem? Moviment, però atenció, vertical, les Y. Per tant, suma 10 a Y. En aquest cas li direm 5. I què farem ara? Duplicarem aquest, posarem aquí i direm menys 5 i que la fletxa sigui fletxa avall. Molt bé, doncs ja podem ajuntar tot això. I si voleu fer-ho més xulo, que no haguem d'acabar per aquí, que vulguem acabar tocant alguna tecla en concret, podem afegir una altra. Això és més voluntari, que diguin si una tecla està premuda, que sigui la tecla
escape. Oh, no hi ha tecla escape. Aquí. No hi ha tecla escape. Bé, posarem la Q, per exemple, si volem. De quit. Aleshores, atureu tot. Esdeveniment. No. Esdeveniment, no. Aquí, a control. Atureu tot. I ara això, on va? A dintre del bucle. I ja ho tenim. Aquest és el codi. És molt senzill, oi que sí? Doncs va, toquem la bandereta i ja podem començar a moure amb les tecles. Veieu? I la nau s'està movent. Molt fàcil i senzill, oi que sí? Va, ho repetim a un altre personatge. Aquí hi ha una coseta que a mi no m'agrada molt. És que si toquem les dues tecles, s'atura. Ja és correcte que sigui així, però, en principi, amb altres llenguatges de programació, que no són visuals, hauríem de posar un altre petit codi aquí més endavant, perquè el primer que llegeix és la dreta. Doncs si toquem la dreta i toquem l'esquerra, com que primer llegeix la dreta, aniré cap a la dreta, d'acord? Bé, l'esquerra funciona així. Ara mateix ho deixem tal com està. Ja veurem més endavant del que estic parlant amb un altre exercici, un altre dia. Mireu, com que volem desar aquest arxiu, anirem a fitxer i direm desa el teu ordinador. I li posarem el nom de nau. I ho desarem en un lloc que ens agradi. Jo, per exemple, acostumo a carregar-ho sempre aquí. A veure, en tinc Scratch, aquí. I bé, aquí mateix està bé. Molt bé, doncs ara farem un altre exercici que es farà ben bé igual. Ens servirà per repassar. No? Diguem, ok. Molt bé, de tots els ninos que hi ha, aquest quants vestits té? Té 2 vestits, oi que sí? És molt poquet. A mi m'agrada un altre que tingui més vestits. Per tant, eliminarem el gat i afegirem un altre. Aquí hi ha varis que m'agraden molt. Hi havia un que es diu Pico i aquest que és el Gigawalking. El Gigawalking aquest, a veure quantes imatges té. Té 3. Està prou xulo, oi que sí? I si afegim un altre, hi ha un que es diu Pico Walking, que també té més escenes, més fotogrames per poder... No el veig, doncs posarem aquí Pico. Aquí, Pico Walking. A veure aquest en Pico quantes vestits té. M'agrada més aquest, té més vestits, oi que sí? Doncs va, Giga, molt de gust de conèixer-te, adeu. Perfecte, tenim en Pico, està ben content, oi? Farem més petit, el farem que sigui una miqueta menys de la meitat, el 40%. Ja el tenim aquí. Potser m'he passat, Va, posem-lo el 50. Molt bé, aquí el tenim en Pico, ben simpàtic. Què farem ara? Anem a codi i ja us en recordeu, oi que sí? Anem a esdeveniments, quan es prem la tecla, quan es prem la bandera, que vagi en aquesta posició, posarem una miqueta més cap aquí, doncs ves a aquesta posició. Molt bé. I ara ja vindrà un bucle. Un bucle que serà amb control per sempre. Per sempre. I ara comencem amb els condicionals. Sí, com que volem fer-ho ràpid, farem així. Llançarem 2, 6. Agafarem les tecles, sensors. Hi ha una tecla premuda. Aquí hi ha una altra tecla premuda. Aquí. Ara, moviment. Agafem un de suma a les X i un altre de suma a les Y, que està més aquí avall. Perfecte. Tecla esplai, tecla dreta i aquí posarem 3. Dupliquem i aquí serà -3 i fletxa esquerra. Ara amunt i avall també farem 3 perquè es mogui poquet. Serà la fletxa amunt. Dupliquem el bloc i diguem que sigui fletxa avall i que sigui -3. Tot això d'aquí i ara ho podem ficar aquí dintre i ho tenim.
Si cliquem en la bandera verda, veieu, el nino es mou. Què passa? La nau no passava res perquè no es movia, però aquest nino està lliscant. Sembla que estigui amb una passarel·la d'aquestes de l'aeroport, no? Que avancen soles, i no és la que volem. Això ho farem al següent exercici, perquè ara mateix el que vull és que practiqueu això i jugueu. No oblideu d'adreçar el projecte per poder treballar. I posarem pico. I abans de deixar-vos, us explicaré una altra coseta. Ja hem deixat això. Un altre programa que es diu MBlock. Aquest és molt semblant a l'Scratch. Molt. Veieu? És ben bé. Ara no. És ben bé igual. I tenim, mireu quants blocs. Tenim els events, tenim moltes coses. Accions, etc. Aquí, mira, en català també el tenim. Veieu? Però què passa? Què és això? Això és més per fer robòtica. A més, aquí ens surt el codi en Python. És compatible amb l'Scratch. L'únic que té més blocs, més coses. Això és per fer robòtica. Començar amb l'Scratch és una bona manera. Obrirem un fitxer, obre des de l'ordinador, i podem agafar, per exemple, el de la nau. Scratch, el de la nau, que se la podem agafar, i obrim. Veieu? Que tenim aquí la nau, i si clico la bandereta, funciona. Us heu fixat? Bé, només us volia ensenyar això per si us feia il·lusió saber que aquest món és força ample. Aquí trobareu més blocs. Si utilitzem el MBlock per passar-lo a l'Scratch, mai ho he fet, però com que té més blocs, doncs suposo que no hauria de funcionar sempre. Utilitzo l'Scratch. Només volia ensenyar-vos això. Ara sí, que tingueu molt bon dia, que gaudiu molt, mireu de practicar aquest exercici si voleu, i ens veiem demà. Adeu.